Morella recupera el servei de taxi. L'Ajuntament ha presentat el nou transport públic aquest dilluns. El nou vehicle compta amb 6 places més el conductor i està adaptat a persones amb mobilitat reduïda amb cadira de rodes. Les persones que necessiten fer ús d'aquest servei poden contactar a través del telèfon 661 42 83 65. El Centre d'Estudis dels Ports i l'Associació d'Estudis de la Marina Baixa han col·laborat per a l'edició del llibre La conspiració de los andaluces, que tracta de la vida del coronel Antonio Ronda, originari d'Altea, que va arribar a ser governador de Morella. El llibre s'ha presentat en el marc del cicle Diàlegs dels Ports d'Estiu. Cinc Torres ha acomiadat les seves festes amb paelles, bous, rosari per a la patrona i traca final. Gran participació i absència d'incidents han donat un balanç ben positiu per a la comissió que busca amb l'Ajuntament millorar encara més els festejos en pròximes edicions amb mesures com reduir el consum de plàstic. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts 3 de setembre. Comencem! Comptar amb transport públic a la carta en una zona on aquest servei té moltes mancances és important. L'Ajuntament de Morella ha recuperat el servei de taxi que ahir assistíem a la seva presentació. L'alcalde de Morella, Ramsés Ripollès, i la regidora de Benestar Social, Malú Blasco, han participat en la posada en marxa del nou servei de taxi a Morella, juntament amb l'empresa adjudicatària que s'encarrega de la gestió d'aquest servei i que ha adquirit un nou vehicle adaptat. Després de l'adjudicació del servei de taxi a Morella, que tenia lloc fa uns mesos, ara ha arribat el moment de que entre en funcionament amb el canvi en la gestió que ha estat necessari realitzar. Bé, ja fa uns mesos vam licitar el nou servei del taxi de Morella, que dèiem que era un servei molt necessari, no?, de cara a oferir aquest transport, no?, que lamentablement tenim un dèficit important en transport públic, pues que menys que tindre este servei de taxi. Com ja vam explicar, el canvi de normativa impossibilitava pues continuar en la manera de gestió que tenia anteriorment a través de l'empresa municipal ECISE, i per això des de l'Ajuntament pues vam licitar en caràcter privat pues este servei. Ja se va adjudicar i a través pues d'aquesta adjudicació ja ha sigut adquirida per l'adjudicatari pues este nou vehicle, que a més té unes noves prestacions, creiem que molt interessant respecte al servei que hi havia antes, i que se tracta d'un vehicle adaptat, per tant pues aquelles persones en mobilitat reduïda, en cadira de rodes, pues tenen un vehicle en perfectes condicions per a pues poder anar en ell, i després també més places, no? Este vehicle són 6 places més el conductor, en lo que també creiem que per a moltes persones que se tenen que desplaçar pues als centres hospitalaris, a altre tipus de serveis, pues moltes vegades inclús conjuntament pues també abaratix per direccionar el viatge, i era una de les millores que van demanar en esta licitació. Les comarques d'interior tenen un clar dèficit en matèria de transport públic, i és per això que l'Ajuntament de Morella pretén mantenir i potenciar al màxim el servei de taxi tant al municipi com a les seues pedanies. Des del consistori morellà s'informa que totes aquelles persones que necessiten el servei de taxi poden contactar al telèfon 661 42 83 65. Per tant, pues una vegada s'ha adaptat ja el vehicle i l'adjudicatari pues ja compta amb tot el tipus de permisos, ja se fica en marxa este nou servei de taxi, i des de l'Ajuntament pues informarem també pues del nou telèfon i de totes les dades per a que la gent que necessita este servei pues que sàpiga que ja comptem en este nou servei de taxi a Morella, i que a més manté les tarifes, que això evidentment sí que es pot estar de l'Ajuntament, ja que
que són tarifes públiques que tenen que ser aprovades pel consistori, mantenim les tarifes que hi havia anteriorment, tant en les bonificacions del carnet de màsters de família nombrosa com del carnet d'or, així com també les tarifes especials que tenim per als distints nuclis de població així al terme municipal, o que són els viatges pues, des de Xiva a Morella o d'Hortells així a Morella. De tot això informarem, i com dic també del nou telèfon que tindrà el servei de taxi. Des d'ací pues, desitjar-li que vagi tot molt bé, i com diem, pues, crec que hem fet entre tots un important esforç, no?, per atindre quan abans este nou servei de taxi, que com dia pues, és fonamental no sols per Morella, no?, sinó per a gran part de la comarca d'Esports, degut a la deficiència que tenim en quant a ofertes de transport públic. El nou vehicle adaptat i que està preparat per a cadires de rodes compta amb 6 places més la del conductor. Un fet aquest que es considera molt important, ja que podria donar-se el cas de que diverses persones de Morella i les seues pedanies necessiten el servei el mateix dia i d'aquesta manera puguen compartir el viatge. Cal recordar que les tarifes del nou servei de taxi de competència municipal són de 1,20 euros per quilòmetre, així com 15 euros per hora d'espera. Hi ha una tarifa per a serveis nocturns i festius de 1,40 euros per quilòmetre i de 7 euros per hora d'espera. Es compta amb servei especial de 14 euros per anar a l'Hospital de Vinaròs i de 6 euros per anar a Xiva. A més, hi ha descomptes d'un 15% per a persones jubilades i estudiants, així com un 20% de descompte amb el carnet d'or i el carnet mestres de família nombrosa. Una nova entrega de Diàlegs dels Ports d'Estiu ens ha portat a conèixer a una figura que, tot i ser governador de Morella, resultava prou desconeguda, el coronel Antonio Ronda. En ell ha basat el seu estudi, recollit en el llibre La conspiració de los andaluces, l'escriptor Lluís Morote. La sala de justícia de l'Ajuntament de Morella ha sigut l'escenari per a la presentació del llibre La conspiració de los andaluces, que parla sobre la vida del coronel Antonio Ronda, originari d'Altea, i que va arribar a ser governador de Morella. En el llibre es conta com Antonio Ronda va arribar a l'exèrcit i va anar escalant posicions mentre participava en diferents conflictes armats fins que va arribar a governar Morella. També s'explica la seva participació en una conspiració per alliberar un general. I si no ho conte, l'escriptor del llibre, Lluís Morote. Antonio Ronda Llorca és un militar que naix a Altea en 1776, que entra a la guerra a l'exèrcit durant la Guerra de la Convenció, i que va escalant puestos des del simple empleo de caporal fins al de governador polític militar de la plaça de Morella, que era una plaça rellevant en l'època. No? I va així arribar en l'any 1825 i va morir en 1831, poc abans, uns mesos abans de la mort de 1833, perdó, poc abans de la mort de Fernando VII. Era un militar realista, educat en el règim senyorial o taurofeudal de l'època, i va participar en tres guerres, la denominada Guerra de les Naranjas, la Guerra de la Independència i la Guerra del Trienni Liberal entre liberals i absolutistes. Ell era un realista absolutista. Va participar en la repressió dels agraviats quan estava de governador polític militar de Morella i va ser un conspirador, un home de confiança de la Junta Secreta realista per a la liberació del general Elío en València. O sigui, un home d'una llarga trajectòria militar en moltes aventures, inclús perquè va ser fet presoner en Villena durant la Guerra de la Independència, va ser portat a França i França es va escapar en una aventura que va recórrer la Suïssa, l'Alemanya, Holanda, Anglaterra, i d'Anglaterra va tornar a Espanya per a reincorporar-se a l'exèrcit. És un personatge en moltes vivències. La conspiració de los andaluces agafa el seu títol per la participació de Ronda en l'alliberament del general Elío, ja que en els documents de l'operació Antonio Ronda apareixia sota el pseudònim de l'Andalús a causa del seu cognom. Ell tenia el pseudònim
d'Andaluz en els documents secrets de la conspiració. Suposa que l'Andaluz vindria també per el seu cognom de Ronda. I d'ahir la deducció del llibre La conspiració de los andaluces. Tot i no ser un militar de gran rellevància en la seva època, des de l'Associació d'Estudis de la Marina Baixa s'aposta per investigar aquesta figura. La rellevància històrica no és una rellevància que destaque. De fet, ni siquiera en Altea era conegut, era un home absolutament desconegut. I arriba el coneixement d'ell per una pregunta que em fa un germà meu, em pregunta per ell, i em pregunta per ell perquè uns descendents de la tercera dona de Ronda Llorca, que va casar tres vegades, li va preguntar si en Altea tenia documentació d'aquest home. Em va cridar l'atenció i arreu d'un artícul que es va fer per al llibre de festes del Cristo d'Altea, vaig anar al Arxiu Militar de Segovia i vaig traure d'allí la documentació i d'ahir, pues, en això que es diu el procés socràtic, van tirar del fil i van anar traient una documentació. Va tindre una seva rellevància en l'època, la va tindre en Morella perquè va ser governador polític i la va tindre en València per la conspiració dels andalusos, per la conspiració dels realistes, però fora d'allò és un militar més. Este llibre està publicat per l'Associació d'Estudis de la Marina Baixa i han comptat amb la col·laboració del Centre d'Estudis dels Ports en la investigació referent a l'etapa d'Antonio Ronda com a governador de Morella. Publiquem tenim una revista, que és la revista Sarrià, i a més de la revista Sarrià, publiquem cada any un llibre d'interès local o comarcal. I fa dos anys el llibre que va estar escollit va ser la història d'Antonio Ronda, com a militar, que era un personatge bastant desconegut, fins que l'autor, que ara ve esta nit a presentar el llibre, Luis Morote, s'ha dedicat a investigar-lo i a descobrir la seva història i la seva importància. Era un militar bastant important. Esta col·laboració, que ha donat lloc a la presentació d'este llibre a Morella, és un bon exemple de la tasca que fan les associacions d'estudis. Cim Torres ha tancat les seves festes majors en un gran regust. L'alta participació en els actes i l'absència d'incidents greus donen un saldo ben positiu. Dilluns per la vesprada celebrava els últims actes taurins a Cim Torres. Després del concurs de paelles, ben dinats, els cintorrans es reunien per última vegada a la plaça del Pou per disfrutar d'una vesprada de baquetes. En puntualitat, el camió d'Hermanos Barberán entrava dins del recinte taurí per tal de descarregar les 18 baquetes i el manso que es torejarien minuts després. Ja amb les barreres tancades i els veïns de Cim Torres a Escadafalsos, es tirarien els coets anunciadors de l'acte taurí. L'últim dia de festes és el menys multitudinari, però alhora el més participatiu. Tot el món ix a la plaça Torejà i més després del berenar de pa i pernil repartit per la comissió de festes. Unes baquetes que estarien prou parades al principi, però que a poc a poc s'animarien i fins i tot donarien algun que altre ensurt a l'escapar-se momentàniament del recinte taurí. Així, Cim Torres tancava els actes taurins de les festes en honor a la Mare de Déu de Gràcia d'este any, amb una vesprada de germanó on els mestorers van poder disfrutar de les últimes hores de festejos de la localitat. Cim Torres començava el seu darrer dia de festes en un concurs de paelles entre les diferents penyes del poble, on la comissió de festes va ser l'encarregada de decidir el guanyador entre els 5 plats presentats al concurs, ja que molts no van arribar a temps per a presentar la seva paella. A més, la comissió va repartir vermut i olives per als assistents, una activitat a què iniciava el darrer dia d'unes festes on han participat els diferents col·lectius, com la penya taurina, els quintos o la comissió. La comissió porta un poc la batuta ja tot més general, perquè tenim quintos per un costat un dia i tenim després la penya taurina el divendres i tots els altres dies ens encarreguem nosaltres de tots els actes que se fan de matí fins l'altre matí, o sigui, quasi 24 hores que estem ahí donant-ho tot, tant en barres com organitzant cadires, taules i tot el que fa falta per actes taurins i el local, que és on tenim més feina i on ens ha visitat moltíssima gent. Gran participació dels cintorrans i cintorranes en les diferents activitats de les festes 2019 que acabaven amb cap incident i amb un balanç ben positiu tant per part de la comissió com per part de l'Ajuntament. Sense incidents, els incidents com a molt de xiquets que s'obren en un ginoll o un colze i poc més, tot l'altre, estem molt contents també per això. La gent s'ha comportat i si veiem que hi ha un mínim de conflicte ja anem directament a ell. Este any hem començat el punt violeta per agressions sexistes i no hem tingut en este sentit ningú incident, així que estem més que satisfets.
Des de l'organització es mira ja cap al 2020 per intentar millorar a poc a poc les festes amb mesures com la reducció dels plàstics o consolidar altres com el punt violeta que s'estrenava enguany. Cada any se va renovant entre uns i en uns altres. I el que ens agradaria un poquet, com se fa en aplecs i en altres actes, és el tema del plàstic, intentar-lo reduir, i ens agradaria fer més gots reciclats i sobretot plats també que fossin més de retornables i no tan plàstic, perquè n'acumulem molt. Però malgrat això, tots els altres sentits, cada any s'intenta millorar i organitzar-nos millor nosaltres perquè tot isque molt millor. Des de l'Ajuntament es mostren agraïts amb la comissió per l'èxit de les festes i comencen ja a organitzar diferents activitats per a després de l'estiu. Bueno, de moment continuarem perquè el format està bé, la comissió funciona, va apareixent gent a totes les associacions i anem continuant, tot funciona bé de moment. Bueno, ara estem treballant ja per començar a fer la Dinomania Trail, que és la marxa que farem per així pel poble, la marxa a peu, i estem ja treballant en aquest projecte. Les festes de Cintorres arribaven a la seva fi tancant un agost ple d'activitats i ara és el torn de Sorita per a celebrar les seves festes majors. L'associació Sonoré renova el conveni que manté des de fa anys amb l'Ajuntament de Morella per donar continuïtat al festival Morella Sonora. Aquest divendres l'Ajuntament de Morella firmava un nou conveni per a la realització del Morella Sonora, un conjunt d'actuacions musicals que es desenvolupen durant tot l'any en el municipi i que especifica la quantitat econòmica que proporciona el consistori al festival, que es troba ja en la seva novena edició. Bé, doncs avui hem signat un nou conveni en el Dueu Terpe per portar a terme els concerts de Morella Sonora, una nova edició, i en aquest conveni doncs, el que s'estableix és l'aportació econòmica de l'Ajuntament i després, doncs, per part del Dueu Terpe, doncs, l'organització de 4 concerts al llarg de tot l'any. De moment ne portem fets 2 i quedaran 2 més pels propers mesos, que ja anirem anunciant les dates i els concerts que són. I bueno, pues, la veritat que nosaltres pues, seguim apostant per aquests convenis, no, perquè se puguen organitzar les diferents actuacions, perquè igual que vam veure que l'últim concert que vam tindre, que la veritat que va ser espectacular, no, els músics que van vindre, pues, volem seguir apostant per aquests convenis per poder realitzar aquestes activitats i donar les gràcies, pues, al Dueu Terpe per la seva implicació i per organitzar aquest tipus de concerts. Aquesta novena edició compta amb un total de 4 actuacions, de les quals ja se n'han realitzat 2. La més recent el passat 24 d'agost amb l'actuació de la pianista turca Ruja Taner, que omplia totalment el Teatre Municipal. Portem 2 concerts ja fets, un va ser a l'abril, estava previst per a un duet de guitarra i cant, la cantant per diverses circumstàncies al final no va poder vindre, però com diem, com són concerts de determinat nivell i el guitarrista també està acostumbrat a voltar pel tot el món, van tindre la sort que un dia abans va poder d'alguna manera improvisar un programa que ja tenia també ell sota mà, en la grandíssima sort, a més que ho va poder fer tot de memòria. Per tant, una vegada més reiterem el grandíssim nivell dels músics que hem tingut fins ara. El passat 24 d'agost, el que hem dit, la pianista que és turca xipriota Ruja Taner, que a més és una Steinway artist, és famosa a nivell mundial, que van tindre la sort de que va acceptar la nostra invitació perquè estava de pas per ací per Espanya i va fer un salt per poder intervindre ací a la nostra programació. El pròxim concert d'aquesta edició serà el 2 de novembre amb els músics italians Raffaele Bertolini, clarinet, i Enrico Di Felice, flauta. I el 6 de desembre finalitzarà amb una actuació a càrrec dels mateixos organitzadors del cicle de concerts, la morellana Elena Aguilar, piano, i el flautista italià Francesco Manis. Per altra banda, els 2 concerts que queden seran el dia 2 de novembre, que vindran també 2 artistes, 2 músics italians, serà un concert de clarinet i de flauta a càrrec de Raffaele Bertolini i Enrico Di Felice, que faran un concert, la veritat, en un programa molt, molt interessant, atractiu. I l'últim concert que ens quedarà el dia 6 de desembre, que serà divendres, en principi està previst que el fem nosaltres dos com a duet Dueu Terpe, amb la col·laboració segurament d'algun artista més que nosaltres coneixem, però que com no està confirmat de moment ho deixo en suspens, perquè també serà, si pot ser, una sorpresa. Així que us esperem a tots i sobretot també agrair la col·laboració i la presència del públic, que són els que al final donen el suport i fan que nosaltres continuem programant en tantes ganes com sempre. El Festival Morella Sonora es caracteritza per la seva programació variada i per comptar amb músics de fama internacional, i que amb aquest conveni consolida ja futures edicions.
Amb el mes de setembre les vacances s'acaben per a tots els sectors. Les obres en la CB12 que havien estat paralitzades en el temps que més gent circula per esta via s'han reprès. La carretera CB12 Ares-Morella no es tallarà de moment en esta fase que prepara el formigonat de voreres. Hi haurà talls de carril amb trànsit alternatiu. De totes maneres, es continua recomanant precaució i velocitat moderada per a tot el tram. I fins ací apleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, Esport Ràdio Cadena Ser, al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dilluns, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 22,5 graus i mínima de 10,6 graus a passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 22,6 graus i una mínima, la matinada de dilluns a dimarts, de 9 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 22,5 graus i mínima la passada matinada de 10,1. A Portell, la temperatura màxima marcava 23 graus i la mínima 9,9. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 25,8 graus i mínima de 9,9. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava de 9,7 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 9,9. Per dimecres s'espera un dia assolellat i amb núvols, sobretot per la vesprada, encara que no s'anuncien tronades ni precipitacions. Temperatures sense canvis destacats respecte a dimarts i vents variables i fluixos. Per al dijous també s'espera un dia assolellat si bé els vents canviaran a component nord i baixaran les temperatures, tant en mínimes com en màximes.